Doncs la veritat que interessant, no? Perquè serveix per acabar agafant ritme, sobretot jugant contra equips de jugadors joves que li donen molta intensitat i és el que ens trobarem, partits molt intensos, amb calor i va bé per fer proves i bueno, agafar el to físic adequat per competir de la millor manera. Sí, la veritat que aquests partits serveixen per posar-nos a punt per l'escenari de dimarts i bueno, jo penso que ens venen molt bé. Sí, la veritat que molt il·lusionant, no? Perquè és el treball de tot l'any, el premi, sabem que és molt complicat perquè bueno, guanyar 2 partits consecutius no ha aconseguit cap equip andorrà, però bueno, sempre s'ha d'intentar i ho intentarem una vegada més. Sí, la veritat que sí que és la primera vegada i sí que és cert que amb molta il·lusió i moltes ganes i jo crec que això ens donarà un plus a tot l'equip. Doncs la veritat que molt il·lusionat perquè l'any passat per una lesió doncs, no la vaig poder jugar, vaig jugar a l'Europa League i bueno, la vaig jugar amb Santa Coloma, però la il·lusió de jugar-la amb l'Inter per la meva primera vegada doncs, és sempre un plaer i un orgull. A tope dimarts contra l'equip de Feró? Sí, jo penso que en tenim possibilitats, són 11 contra 11 i al fi i a la cap ho podem fer.